Vostè havia notat en algun moment que el seu fill tenia més dificultats de parlar amb vostè, pare, que no pas amb la mare? Sí, totalmente. La relación que tiene con mi mujer es una relación normal, la que tiene conmigo, desgraciadamente, pues no la tiene porque esto les ha marcado. El seu fill li ha admès, ara ja de gran, que té dificultats de fer-li una abraçada a vostè o que vostè l'abraci? Claro. I vostè això com ho porta? Hombre, lo llevo mal porque soy su padre. Lo quiero. Tengo dos hijos y uno me trata de una manera, el otro me trata de otra. Aquesta exclusiva d'ahir a aquest programa porta cua i va afegida a l'exclusiva d'ara mateix. Avui hem pogut saber que el presumpte pederasta expulsat dels maristes de Sants les Corts, any 2011, va continuar treballant amb nens com a mínim aquest darrer estiu. Ho va fer en una piscina d'una localitat de l'Alt Empordà com a socorrista i com a monitor de lleure. Era en un casal esportiu per a nens de 12 anys, exactament l'edat en què el fill del Manuel va començar a ser víctima, i ho va ser durant 3 anys, d'aquest pederasta. Va ser contractat per aquest centre d'esplai per a aquestes activitats per part del Consell Comarcal de l'Alt Empordà, un fet que posa en evidència la falta de control de les activitats d'aquest professor de gimnàstica, tot i els seus antecedents. Ell mateix, recordem la nota dels maristes, havia admès les acusacions d'abusos sexuals per part d'un alumne. Aquest cas, doncs, pot acabar sent un dels casos de pederàstia més escandalosos de Catalunya. I dic escandalosos perquè torna a posar de manifest, primer, l'àmplia xarxa de possibles víctimes d'un abusador que, segons el col·legi, va reconèixer els fets. Arran de l'entrevista d'ahir en aquest programa, fins a 11 exalumnes més s'han posat en contacte ara amb en Manuel, en part també a través nostra. De moment, els que valen, però, són els 4 casos que ja han arribat a mans del jutge. Un cas, doncs, que s'ha d'anar aclarint perquè les primeres informacions, més la d'avui, deixen massa interrogants sobre la taula. Especialment sobre el paper que va jugar el jutge a qui va arribar la primera denúncia el juny de 2011 de mans de la Fiscalia de Menors i que en saber que l'alumne no es veia amb cor de ratificar els fets i que el professor ja no era a l'escola, va acabar arxivant el cas. Com si s'hagués tractat d'una qüestió familiar i, per tant, reduïda en el seu risc, quan de fet era tot el contrari. Era un cas d'àmplies possibilitats perquè aquest pederasta havia estat a l'escola durant 27 anys i havia instruït en educació física milers i milers d'alumnes. D'altra banda, perquè davant d'aquest dubte, la Fiscalia de Menors podria haver actuat d'ofici i no ho va fer, malgrat el seu document avui, el qual es justifica més que no cas explica. I també necessita resposta al protocol de la Generalitat per a aquests casos. Aquest programa ha sabut que no és obligatori per al centre comunicar aquests incidents a la Conselleria i, per tant, si aquest professor s'hagués limitat a canviar d'escola, Ensenyament no ho hauria detectat i el risc s'hagués mantingut. A partir d'aquí, com que no ho sabia cap institució, cap organisme de la Generalitat, el Consell Comarcal de l'Alt Empordà aquest estiu passat el va contractar per fer de monitor de lleure i de socorrista a activitats lúdiques d'estiu de nens de 12 anys a un municipi de l'Alt Empordà. Que és evident que sobre aquestes preguntes pendents necessitem moltes respostes. El programa continua investigant.